Consellera Alba Vergés, bona nit. Bona nit. A partir d'ara, vostè haurà de seguir les ordres que dicti el ministre de Sanitat? Jo el que tinc clar és que hauré de seguir fent el que he estat fent fins ara, que és estar-me ocupant de la gestió d'aquesta crisi, perquè el que tinc per segur és que no ens vindran a fer la feina i que l'haurem de continuar fent nosaltres. Si no m'equivoco, està traspassada la sanitat des del 1980 aquí a Catalunya. Per tant, seria la primera vegada que això passa a mans del Ministeri. A vostè no li preocupa com a màxima responsable de la Conselleria de Salut? Bé, a mi em preocupa que en un moment on la màxima prioritat, i mai ho ha notat tant la societat, com ara, la màxima prioritat són les persones, és la seva salut, i aquesta prioritat per acabar amb l'epidèmia del coronavirus, doncs que la recepta de l'Estat espanyol sigui recentralitzar. Recentralitzar sense cap sentit, i dius, perdona? Escolta, nosaltres sabem que qui haurà de respondre als nostres hospitals, que qui haurà de respondre davant de la ciutadania, que qui ha de respondre en gestió, com fa temps que estem fent, com fa setmanes que estem fent, continuaran sent nosaltres, perquè no ens ho vindran a fer, no ens ho vindran a fer. I per tant, aquesta recepta de l'Estat espanyol, en lloc de prendre mesures que va tard i que va malament, que la resposta sigui recentralitzar, em sembla que no ajuda aquesta priorització de la salut de les persones. Ha parlat amb el ministre Illa des que s'ha sabut aquest decret d'estat d'alarma? Doncs no hi he parlat des que s'ha sabut això. Hi he parlat molt sovint aquestes setmanes i això és el que m'entristeix, perquè la coordinació, la col·laboració se l'han carregat i han passat a una imposició de no sé què, que tampoc no sé què pretenen o què seran capaços de fer respecte al que necessiten els ciutadans, respecte als nostres centres sanitaris. Per tant, jo no estic segura que demà no em puc llevar a les 12 i estar tranquil·la i pensar que no tinc feina. N'estic segura que he de continuar estant a primera línia, que he de continuar responent absolutament davant de tot i de tothom i que això no ho deixaré de fer. N'estic seguríssima que no ens vindran a fer la feina i, per tant, arremangada com sempre i arremangat tot el meu equip, com estan remangats tots els professionals sanitaris des de fa setmanes, que és impressionant. Té previst trucar el ministre, vostè? Sí que el trucaré, sí. Sí que el trucaré. S'ha suspès l'autonomia, consellera? Doncs no ho sé què pretenen amb això, però n'estic segura i estic convençuda que no és la resposta que l'Estat espanyol havia de donar. Ahir escoltàvem el president Torra demanant confinar Catalunya. Avui hem vist el president Pedro Sánchez amb les limitacions que ens ha explicat el Miquel Sabi, que tots coneixem. Encara és necessari aquest confinament del país? És necessari dir que la gent s'ha de quedar a casa. Estem en un moment greu i vosaltres ho heu explicat. Aquí estem fent un programa excepcional, un programa sense públic. No ens podem donar petons, no ens podem saludar com voldríem amb les persones. Per tant, el moment és excepcional i la gent s'ha de quedar a casa. Ha de ser molt conscient, però per ser-ne els ho hem d'explicar. I els ho hem d'explicar bé, els ho hem d'explicar tal com és. Els hi hem de donar tota la informació del per què estem aquí, què hem intentat fer fins ara. Jo crec que moltíssima gent de salut i d'altres han intentat explicar què representava el coronavirus, com havíem d'intentar contenir aquesta epidèmia i què preveiem, no? Preveiem aquest augment de casos i que, sobretot, hauríem d'actuar perquè això es retardés i poguéssim preparar el sistema sanitari i no tensionar-lo tant com hem vist que ha estat tensionat en altres llocs. Per tant, nosaltres quan hem vist que havíem de prendre mesures, les hem decidit, les hem explicat. I perquè si no les expliques, si la gent no ho entén, amb una cosa tan important que no dura dos dies, no són unes mesures de dir, escolta, ara estarem dos dies així i després ja en parlarem. Sabem que són mesures que han d'aguantar dies. I per aguantar-les és molt psicològic i la gent les ha d'entendre molt bé. I tant, ara en parlarem. Davant d'aquestes mesures que ha pres la Generalitat, perquè té aquestes competències, si més no les tenia fins ara, han rebut alguna trucada per part del govern espanyol o d'algun dels ministeris demanant explicacions, per exemple, pel confinament de determinades ciutats, de les quals ara en parlarem, o per la compareixença d'ahir del president Torra demanant un confinament de tot el país? Nosaltres les mesures que hem anat explicant, la veritat és que les hi hem anat explicant també al govern espanyol. I quin feedback han rebut? Les he explicat al ministre, mira, ho veig així
i hem decidit fer això. I què deien? I per tant, no deien que no, evidentment, perquè és que la decisió és nostra, perquè som nosaltres qui tenim la responsabilitat i per tant no he trobat mai cap inconvenient en això. Per això m'estranya molt que aquesta col·laboració que hem mantingut, i realment no només a nivell polític, sinó també molt a nivell tècnic, es vulgui trencar d'aquesta manera. Avui portem un dia que des de la 1 al migdia se'ns ha anunciat una compareixença que seria a les 2, després a la tarda, després a les 8, però aquest decret ja s'havia filtrat, si més no, a la premsa. Vostès el coneixien amb temps, aquest decret? Sabien quines mesures en aquest estat d'alarma anunciaria el govern espanyol? No, nosaltres no coneixíem... No els hi havien explicat abans, diguéssim. No coneixíem aquest decret. Sabíem què volia dir estat d'alarma, que ho va anunciar un dia d'anterioritat i que després ha hagut aquest garbuix, no?, de sortim després del Consell de Ministres, ho retardem, etcètera, etcètera. I creiem que, sincerament, el que calen són mesures. Nosaltres les hem pres aquí, mesures que no són gens fàcils, perquè afecten a la ciutadania, afecten drets i llibertats que tenim molt fonamentals en la nostra societat, com són la pròpia llibertat de moviment, dir-los a les persones el que han de fer costa, no?, en el segle XXI, i fet d'aquesta manera, però per responsabilitat creiem que les havíem de prendre d'acord amb els experts i ho hem anat fent, i ho hem anat fent així. Per tant, venen tard, no?, les mesures que ells intenten dir, quan nosaltres ja les hem aplicat, i quan dic nosaltres, tampoc no m'estic referint a nosaltres d'una forma tancada, perquè altres també ho han fet, i no són solució. No és cap recepta el que estan fent. I per tant, nosaltres el que esperàvem és que potser posessin solució a dubtes que tenim. Si nosaltres els demanem per salut a la gent que es quedin a casa i els hi volem fer que ho entenguin, els hem de lliurar de les preocupacions típiques i molt humanes que tenen. Jo em quedaré a casa, jo no podré obrir el meu comerç, jo no sé si cobraré la nòmina o la cobraré en la mateixa quantitat, però em vindrà igualment la factura de llum, em vindrà igualment la factura del gas, haig de pagar la hipoteca. Aquestes són les coses que sí que es poden resoldre i que haurien d'anar treballant. No treure unes competències que realment sabem nosaltres que haurem de fer la feina nosaltres. Consellera, vostè és d'Igualada. Sí. El seu municipi i tres més de l'entorn estan confinats des de dijous. Va ser un anunci difícil, si més no per part seva, perquè la vam veure emocionada aquell dia, i ha rebut crítiques. Com ha interpretat, en qualsevol cas, vostè té ara aquí el programa per dir al respecte el que li sembli? La veritat és que sé que he rebut crítiques com també felicitacions, també, però és veritat. No les he pogut llegir gaire, perquè no m'hi he entretingut gens, perquè he estat molt ocupada amb tots els altres aspectes. I els altres aspectes vol dir que prens decisions dures i decisions que són molt complicades. És a dir, si ens en fem a la idea, estàs dient als teus veïns de sempre, a la teva família més directa, als teus amics i amigues, que els tanques, és a dir, que els limites una de les llibertats més fonamentals, que és la llibertat de poder-se moure lliurement. I els estàs dient que ho fas pel seu bé i ho intentes explicar, però és una decisió molt dura. Jo no crec que això s'hagi fet gaires vegades. Per tant, també és molt humà tot plegat. Les decisions s'han de prendre i quan assumeixes responsabilitat ho saps, però en el fons tu penses moltes coses més enllà quan a sobre et toca molt personalment. Per tant, no m'hi he entretingut, perquè després d'aquestes mesures n'hi ha hagut d'haver d'altres i que també són complicades. Per tant, escolta, cadascú que opini el que vulgui, però nosaltres havíem de decidir, ho havíem de fer, ho havíem d'explicar i això és el que vaig intentar. Com a igualadina i com a responsable de salut, quina valoració fa d'aquestes primeres 48 hores de confinament al municipi i als del voltant, també? Bé, doncs crec que la gent ha respost molt bé i jo n'estava segura i vaig dir que confiava moltíssim en la gent d'Igualada i dels quatre municipis que són de la meva comarca i que, per tant, me'ls conec molt bé, que confiava molt en la gent i la gent s'autoorganitza i la gent
es busca coses a fer a casa i jo crec que haurem d'aprendre, tots i totes, a fer coses molt senzilles i a saber valorar coses que em sembla que amb les vides trepidants que portem no les tenim. Perquè això és el que deia, dura dies, és molt psicològic i serà a tot el país. És a dir, tot el país estarem així. Per tant, crec que hem d'agafar l'experiència d'Igualada i com ha respost la gent d'Igualada, no? I poder pensar que també serem capaços a nivell de tot el país de fer el mateix. Segurament s'hauran de fer moltes valoracions, no?, de tot el que ens està passant, econòmiques, socials, però també personals, no?, de com això haurà canviat, no?, la manera com percebem les coses i com ens relacionem amb la gent, no?, fins i tot, perquè és una prova important, la que està, la que ens fan passar per necessitat, diguéssim, no? Sí, sí, ens fan passar una prova important i per mi personalment, que sóc una persona molt sociable i que m'agrada estar amb gent i m'agrada saludar a la gent, doncs... Pensi que aquest programa ens passem el dia abraçant-nos. És complex. És complex, absolutament. Conseller, hem vist moltes imatges les últimes hores d'estanteries de supermercats que es van buidant, tot i que permanentment les crides de que no hi haurà manca d'abastiment. Què podem explicar a les persones que ens estan veient i que ara mateix es poden sentir preocupades per si els falten productes a la nevera o omplir l'armari o el rebost de casa? Doncs que la millor manera de portar-ho és que tinguem capacitat de gestionar-ho bé. Per tant, quan nosaltres diem que la gent es quedi a casa, que la gent estigui tranquil·la, hem de poder garantir els serveis bàsics també d'abastiment, d'alimentació i de tots els altres productes bàsics, com hem de garantir que el sistema sanitari el podem preparar per atendre aquelles persones més greus i que, per tant, aquelles lleus, que tinguin simptomatologia, però que al final sigui una cosa que es pot passar, com moltes vegades hem passat una grip a casa si no se'ns ha complicat, doncs que estiguin a casa, que estiguin tranquil·les, que la passaran, però que estiguin a casa. És important, això. Són dades d'aquesta tarda, 715 contagiats, 41 de greus, 8 morts. Hi ha risc de col·lapse del sistema sanitari? Què hem de preveure que pugui passar o què hem d'esperar de les properes hores? No és les properes hores, sinó, com dic, que això és llarg i pot haver risc si no actuem bé. I per això quan estem dient aquests missatges tan contundents de que la gent es quedi a casa, que això no són unes vacances, sinó que és baixar el ritme de la societat de veritat, però que podem agafar uns altres ritmes diferents, relacionem-nos d'una altra manera, però estiguem a casa, no socialitzem, no anem amb masses. Per això també és important el dels supermercats, dir a la gent que estigui tranquil·la, no faltarà res, per tant no ens aglomerem en els supermercats, perquè aniran venint les coses i podrem comprar amb normalitat. Això ho hem de poder gestionar bé per garantir-ho. Per tant, difícil, però ens en sortirem, n'estic convençuda. Bona part de les persones infectades són personal sanitari, això també preocupa perquè molts dels metges, que són les persones que estan atenent directament els afectats, no només per aquest virus, que ara està dedicant-se, li estem dedicant tota l'atenció, sinó per totes les altres patologies que són habituals. Hi ha prou metges? Això preocupa molt. És a dir, que afectats siguin professionals sanitaris preocupa moltíssim. I des de fa setmanes que estem dient que la prioritat principal que tenim des del punt de vista del sistema de salut és protegir els professionals. Per què? Perquè és protegir les persones que ens hauran de cuidar. I jo crec que això és clau. I quan dic professionals sanitaris ho dic en sentit ampli, perquè tancar coses, és a dir, tancar establiments, tancar museus, tancar biblioteques, no fer esdeveniments, és molt dur. I jo ho reconec, i els organitzadors i la gent que ho gestiona, és complicat, però no poder tancar i estar allà i atendre la gent, i em refereixo en els hospitals, en els centres d'atenció primària, la gent que està a les residències, la gent que està en els supermercats, que també avui són professionals essencials també, doncs això és primordial. Però des del meu punt de vista, com a responsable del Departament de Salut, una de les més prioritats ha sigut protegir els professionals i tenir-ho tot a punt per no perdre efectius i per tenir els màxims de professionals. Els hem de cuidar. Crec que hi ha hagut una cassolada. Sí. Avui he pogut sentir alguns vídeos, ha sigut impressionant. És a dir, la gent està al costat dels professionals sanitaris, saben que estan responent al que necessita la gent, i això és impressionant. Aquí se li està fent
la prova del Covid-19 ara mateix? Qui és prioritari? És prioritari la gent que arriben als hospitals i que qualsevol sospita ja no sigui per descartar altres coses, sinó que ja mirem molt més ràpid si pot tenir coronavirus i que, per tant, ja prenguem totes les mesures de protecció, perquè això forma part de protegir els professionals, i deixarà de ser tan prioritari la gent que està lleu, que està a casa, perquè tant si és un sí com si és un no, li direm el mateix, que és que es quedi a casa. Que es quedi a casa. Per tant, prioritat en aquelles persones que estan a l'hospital. És a dir, que tenen símptomes. Sí. Encara que puguin sospitar que han estat en contacte amb una persona que també està a l'espera d'un resultat positiu. No seran tan prioritàries ara com les que tenim en els hospitals, perquè hem de gestionar molt bé els hospitals. És a dir, estem aquesta última setmana amb tots els hospitals fent els seus plans de contingència. Aquí agafaran un paper molt important, no les gerències dels hospitals que li tenen, en l'organització, sinó els propis caps de servei, no? d'urgències, de les plantes, d'infectologia, d'epidemiologia dels hospitals, perquè són els clínics que han de liderar aquesta crisi i com reorganitzen tot l'hospital per fer front a això i no abandonar aquelles prioritats que hi existeixen. Jo ho dic, durant aquests dies a la gent li passen coses. Totes aquelles coses que puguin passar que són evitables ens les hem de treure i per això s'ha de baixar el ritme de la societat. Però a la gent li passaran coses. La gent sortirà de comptes i tindrà fills i per tant hem de garantir que això pugui passar amb seguretat. Hi ha gent que ha de continuar tractaments que no es poden deixar i, per tant, han de continuar anant als hospitals amb tota seguretat i tot això ho hem de mantenir. I aquelles coses que podran esperar, doncs, hem de deixar que tinguin pas perquè puguem assumir lo prioritari de lo que ja tenim sempre, més el coronavirus. Consellera, crec que està a punt un primer assaig clínic a Catalunya. Sí. Expliqui'ns això perquè crec que és molt important. Molt contenta. És a dir, Catalunya farà el primer assaig clínic per poder curar i per poder tractar el coronavirus més aviat. És a dir, que Catalunya digui fem el primer assaig clínic per tractar el coronavirus, crec que és molt important. I això serveix pels positius i pels contactes. És a dir, en els positius, què és el que intentem? Que no transmetin el virus. Per tant, se'ls donarà un antiretroviral per baixar la càrrega vírica i que, per tant, deixin de transmetre el virus. I en els contactes, al revés, una altra cosa, que és que el que fa és que ja no positivitzin, és a dir, que ja no agafin la malaltia, que ja no la desenvolupin. Per tant, aquest assaig clínic, que estic convençuda que pot anar molt bé, que tindrem dades d'aquí a 21 dies, doncs crec que pot ser un canvi important. I, a més, està liderat des d'aquí, des del Departament de Salut, que evidentment hi hem posat tot l'engranatge amb diferents persones, des de l'Aquas, amb Oriol Mitjà, que també és un clínic que ho ha portat. Amb qui parlarem d'aquí una estona, precisament. Amb diferents persones a l'equip. A partir de quan, consellera, això es posa en marxa? Dilluns. Dilluns mateix. Dilluns, Catalunya, comença un assaig clínic per tractar coronavirus. On? Doncs això ho han de decidir els clínics. Tinc alguna pista, però em sembla que és millor que us la diguin ells. Doncs ens sembla una notícia fantàstica i intentarem seguir-la detallant amb l'Oriol Mitjà, que d'aquí una estona el tindrem també a la taula. Anem als companys periodistes perquè també tenen moltes ganes de preguntar. Bona nit, consellera. Bona nit. Molts ànims. Jo li volia preguntar, ens arriba que comencen a haver manca d'equips de protecció pels professionals. No sabria, podria dir com pensen resoldre aquesta possibilitat? I una segona pregunta és si ha contactat amb el sector privat i ha trobat disponibilitat a col·laborar. Doncs sí que hem contactat amb el sector privat des de fa dies i, per tant, la disposició és total perquè no pot ser d'una altra manera. És a dir, aquesta crisi no entén de titularitats i, per tant, ha d'estar tothom a disposició d'aquesta prioritat que jo deia, que són les persones, i poder contenir aquesta epidèmia del coronavirus, poder assegurar que tothom té el tractament i, per tant, aquí ha d'entrar absolutament tothom, imprescindible. Per tant, això serà així. Això serà així, no pot ser d'una altra manera. Pel que fa al material,
Quan jo he dit que una de les prioritats és protegir els professionals, també és això, evidentment. És a dir, els professionals han de treballar protegits, han de treballar amb el material adequat. Des del primer dia que ens vam posar, no, ja a crear la central de compres, i tenim, a part de moltes comandes fetes, doncs, a recepcionar material de diferents tipus. Entre els 6 milions de mascaretes quirúrgiques, que són aquelles que donarem, en els pacients perquè no transmetin, fins sobretot els equips de protecció individual que han de dur els professionals. Són unes mascaretes FFP2, FFP3, per si han de fer tractaments amb aerosols, i tenim empreses locals que no feien mascaretes d'aquest tipus, que s'han posat a fer-ne, és a dir, que estan produint i que ens estan servint a raó d'unes 5.000 mascaretes a la setmana, però en necessitarem moltes més, i per tant, a part d'incentivar amb aquestes empreses locals, també hem fet molta comanda forta, que la necessitarem. Gràcies. Bona nit, consellera. Primer de tot li volia manifestar el meu suport. Jo vaig veure per la televisió l'anunci de vostè, com vostè es va emocionar. Sé, com ha comentat la Cristina, que hi ha hagut crítiques que a mi em semblen mesquines i vils i representatives de la degradació de la política catalana. Per mi, a mi m'agrada recordar una època, la política catalana, que una consellera de la Generalitat encara una figura, diguem-ne, que se li tenia un respecte institucional degut, i en aquest cas penso que a més vostè es mereix un plus de respecte humà perquè ho està passant malament. M'imagino que no és fàcil transitar aquesta histèria col·lectiva lluny de la família, sabent, doncs, que no pots tenir el seu escalf. Dit això, consellera, realment val la pena, o sigui, valia la pena haver arribat a aquest punt, perquè, a veure, aquí estem ara discutint si hi ha una recentralització encoberta. A mi em sembla que el que es va intentar ahir era una dui encoberta sanitària. Clar, d'on de les dan l'estomen, i a vegades aquestes topades ni ajuden a resoldre el problema i ens porten a uns escenaris d'esterilitat política que, evidentment, és obvi que fracassen, en primer lloc, fracassen políticament i no ajuden a resoldre el problema. Llavors, sobretot, val la pena tot aquest sofriment per no res? Jo entenc que el sofriment és de la gent i el sofriment és, en tot cas, del sistema de salut. Per tant, no crec que s'hagi de barrejar una cosa d'una altra. Per això em sorprenen aquestes mesures de... Vostè li sembla que no s'han barrejat? Per això em sorprenen aquestes mesures. Que no hi ha hagut barreja política en la gestió d'aquesta crisi sanitària. Vostè creu que no hi ha hagut politització? Nosaltres des de l'inici, a més amb una crisi que no té res a veure amb un territori, sinó que és global de tot el món, vam establir la màxima col·laboració, perquè em sembla que no es pot treballar d'una altra manera. Llavors, per què es demanava el confinament de Catalunya? Em sembla que no es pot treballar d'una altra manera. Des de l'inici, una màxima col·laboració. Nosaltres hem decidit confinament de 4 municipis perquè era la mesura sanitària que s'havia de prendre. Com veient el no prendre mesures des d'altres llocs ens estava afectant i moltíssim. I per això també ha reaccionat, doncs, el País Valencià, ha reaccionat Múrcia i han reaccionat altres territoris. Per tant, això no té res a veure amb una crisi política, o nosaltres no hem tingut mai l'intenció que tingués a veure amb una crisi política. El que passa que avui hem vist unes mesures i una recentralització que no té a veure amb la crisi del coronavirus i amb la ciutadania. I ahir no vàrem veure política en el tema. Això és el que hem vist avui. Ahir no vàrem veure política en el tema. Jo crec que hi ha acabat respost. Sí? Jo penso, sí, consellera, sí, penso que això és el que hem vist avui, i per tant no ho puc dir d'una altra manera. Sempre nosaltres hem mostrat tota la col·laboració, i ho he dit, ha sigut un diàleg constant també amb el Ministeri i amb el ministre Salvador Illa, constant, que hi hem parlat moltíssim, sempre amb col·laboració, i avui hem vist un viratge que jo crec que no pertoca, i n'estic segura que, com que hauré de continuar fent la feina al capdavant de la Conselleria de Salut, perquè no me la farà ningú més, doncs aquí estem. Amb tota la responsabilitat que vam assumir. Endavant, Roger. Consellera, l'any 2010 va haver un conseller de la Generalitat de Salut, que es deia Boi Ruiz, que era membre del seu soci de govern, que va recomanar a tots els ciutadans que si volien tenir una bona assistència sanitària es fessin d'una mútua. Recordaran, perquè va ser unes declaracions bastant... que van córrer bastant, que es van fent també en un programa de TV3. Des de 2010 fins ara hem viscut
moltes retallades en l'àmbit de la salut, retallades que evidentment no es pot negar que deuen estar afectant en aquest moment la gestió d'aquesta crisi. Semblaria que en aquest moment, quan hi ha crisis sanitàries, de cop tothom es torna socialista, diguem-ne, no? Tothom està a favor, diguem-ne, d'aquestes mesures, no? Però el que passa és que s'ha retallat durant molt de temps. Els pressupostos vigents no ens retornen a la situació de 2010 i els que s'havien d'aprovar tampoc. Com estan afectant encara avui aquestes retallades a l'actuació dels professionals de la salut que estan en primera línia? I si es pensen efectuar algun tipus de mesures excepcionals per revertir aquesta situació, ni que sigui temporalment? Jo crec que les mesures excepcionals les estem prenent absolutament tots. I els primers, els professionals sanitaris. Els primers. Des de fa dies i saben que hauran d'aguantar dies. Saben que hauran d'aguantar dies. I això ja no entenc d'aquest debat, que jo considero que l'hem de tenir, i de fet l'he tingut moltes vegades, i una prioritat nostra va ser acabar amb les retallades, tornar a recuperar pressupostos i, sobretot, a explicar a la gent on són els límits dels pressupostos d'un sistema sanitari. Dit això, que és molt greu, si no tenim capacitat d'organitzar-nos ara i de fer tot allò que cal, també pot ser un sistema sanitari més o menys potent. El d'Itàlia ho és, el del nord d'Itàlia ho és, el de Milà ho és. Els hospitals grans de Milà són molt potents i estan patint moltíssim. Per tant, independentment d'això, aquesta crisi la patirem i molt en el sistema sanitari, i per això estem preparant-nos, estem intentant protegir els professionals i centrem tots els nostres esforços en això. Núria. Bona nit, consellera. Bona nit. El 8 de març hi va haver grans mobilitzacions, principalment a Barcelona i a Madrid. L'11 de març la Generalitat va prohibir les manifestacions i les concentracions de més de 1.000 persones. I ahir érem 13 de març i es va decretar l'estat d'alarma. Les autoritats han subestimat aquesta pandèmia. Va ser un error deixar permetre aquest cap de setmana passat que milers de persones es mobilitzessin al territori? Bé, quan nosaltres hem pres mesures de reduir aglomeracions i de reduir mobilitat i de baixar aquest ritme del país, és quan hem considerat que teníem dades, quan ens ho han dit els experts i quan hem cregut que ho havíem de fer. La subestimació no ve per una manifestació del Dia de la Dona, sinó que ve per tot en general. És a dir, en passen moltes de coses en un país com el nostre, que a més és socialment molt actiu, i sempre ho ha sigut, i ens agradaria que ho continués sent, i molt. En passen moltíssimes de coses, no una sola manifestació. Per tant, quan estem dient des de les autoritats i des de tots els experts, perquè això no ens ho inventem els qui assumim la responsabilitat, sinó que ens ho diuen tots els experts, baixem el ritme del país, deixem de fer moltíssimes coses que tindríem ganes de fer i quedem-nos a casa, crec que val la pena doncs fer-ne cas. No per subestimació, sinó perquè estem veient que això ens pot comportar molts problemes i que volem poder-los abordar i volem poder-los gestionar. Amb la col·laboració de tots i totes ens en sortim segur, segur. Però hi ha de ser. Per això dic que una de les coses molt importants que tenim en una crisi que serà llarga és que sapiguem explicar a la gent, perquè hauran d'aguantar molts dies dient us heu de quedar a casa i totes aquelles activitats normals de la vostra vida doncs les hauríeu de deixar de fer. Llavors, perquè això ho compleixi la gent, ho ha d'entendre. I, per tant, explicar-los els perquès, donar-los tota la informació, no amagar mai res, sempre dir les dades que tenim avui, jo recordo fa moltes setmanes que sortim i diem amb les dades que tenim avui veiem això, demà pot ser diferent. Demà pot ser diferent, no coneixem el virus. El secretari de Salut Pública deia ens fa 2 mesos que ens acaben de presentar. És un virus nou que va sortir fa 2 mesos, que va sortir a la Xina, en un lloc que està lluny d'aquí, i que, per tant, han passat poques setmanes. Des del primer cas, que vam tenir un cas, han passat 3 setmanes. 3 setmanes. Des del primer dia que vam tenir un cas i vam dir, bueno, ens hem de començar a plantejar
que potser necessitarem més material perquè anirem tenint casos, primer un degoteig de molt pocs casos, tot molt controlat, i vam dir, això quan comenci a créixer, no?, haurà de ser diferent i haurem de fer un altre abordatge, i això és el que estem fent. Doncs anar canviant l'abordatge a mesura que ens canvia l'epidèmia aquí. Mm. Consellera, per cert, em diuen els companys que estan trucant molts espectadors del FACS que s'ofereixen de voluntaris per aquest assaig clínic que ara vostè comentava. Citava l'Oriol Mitjà. Sí? Fem entrar el doctor Mitjà, si us plau, i tindran la possibilitat, abans d'acomiadar-la, de saludar-se en la distància aquesta aquí, i a més d'un metre endavant. Doctor Mitjà, bona nit, com anem? Hola. Hola. Costa acostumar-se a que no hi hagi públic, sí, i a no poder-se saludar, és el que ara comentava la consellera, com canvia aquest dichós virus, la manera que ens hem de relacionar entre nosaltres. Com està, doctor Mitjà? Tot molt bé. Bé? Sí. Tenim moltes coses a parlar amb vostè, també. Deixi'm que llenci una pregunta als espectadors, perquè puguin també participar a través de la pàgina web del Preguntes Freqüents i a través del Twitter, i és com valoreu l'estat d'alarma. Podeu votar amb el coixinet FACS imprescindible TV3, FACS insuficient, aquí ho tenim. FACS imprescindible, FACS insuficient, invasiu o exagerat. Com valoreu l'estat d'alarma que vam conèixer ahir i del qual se'ns han donat uns quants detalls més en aquesta roda de premsa, en aquesta compareixença del president Pedro Sánchez? Ja podeu començar a votar i anirem veient una mica què en pensen els espectadors del FACS. Consellera Alba Vergés, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I quina bona notícia que ens ha donat, no? I tant. Ja fa dies que estem parlant amb el Departament de Salut, doncs amb ell i diferents persones, perquè crec que aquestes iniciatives, dins de totes les males notícies que estem tenint, doncs són un punt d'esperança, no?, de poder engegar aquest assaig clínic a Catalunya. A més de ser innovador, pensem que la probabilitat de que sigui eficaç és alta i aleshores això ja tindrà un impacte immediat sobre aquelles persones que rebin el tractament, que deixaran d'esdevenir infeccioses o de desenvolupar la malaltia. I en 3 setmanes, a més, tindrem resultats, per tant, en cas que fossin positius, ho podríem extendre a altres regions de Catalunya. Esperem que sí. Una notícia magnífica. Consellera, moltes gràcies per haver estat aquesta nit al FACS. Moltes gràcies a vosaltres. Sort, ànims, i anirem i seguirem informant. Gràcies. Bona nit, consellera. Bona nit.